Ahir a la nit vaig somiar que somiava amb tu i des de la finestra, a través de la gespa, et vaig veure despullar-te, portant-te sobre la teva posta de sol púrpura teixida al voltant del teu cabell, aixecant-se en apartats rínxols de Venús, movent-se dins la llum groga del dormitori. L'aire està impregnat de so, els lladrucs llunyans d'un cap ferit, i la terra està bevent d'una lenta fuita d'una aixeta oberta. Casa teva és tan suau que es desfà absorbint la negra calor de l'estiu. S'encén una llum i s'obre una porta, i un moix groc surt corrent a la llum del passadís i entra al pati. Un aroma de cirera i fusta respira lleument l'aire. Escolto el teu riure de xampany i fa servir dues orquídies lavanda, una al teu cabell i l'altra a la teva cadera. Una cadena de llums grogues de carnestoltes s'encén dins el vespre, envoltant el llac amb un halo que es submergeix lentament, i escolto un banjo tango. Balles dins l'ombra d'un arbre. I t'observo mentre desapareixes. T'observo mentre desapareixes.